A vegades les dades que necessitem no estaran en el mateix llibre, sinó en altres arxius. Una bona forma d'accedir-hi seria establint enllaços a aquests arxius. Vegem com fer-ho. En el cas que ens ocupa, voldrem establir dos enllaços a les dades corresponents al 2019 i a les dades corresponents al 2020. Comencem pel primer. Em situo a la celda A5, premo el botó dret i trio hipervínculo. Com podem comprovar, tenim diverses opcions. En aquest cas, escollirem la primera, archivo o pàgina web existente, i buscaríem dintre el nostre arbre de fitxers el llibre concret. En aquest cas ja el tenim a la vista. Serà dades trimestrals de l'any 2019. Acceptem. Ja ha adquirit el clàssic to blavós. Ara, si fem un clic, efectivament s'obre el llibre. Podem comprovar com tenim disponibles totes les dades. Tanquem el llibre i procedim a fer la mateixa operació per l'any 2020. També farem un clic i en aquest cas, en lloc del botó dret, anirem al menú Insertar hipervínculo per veure una altra opció. Seguirem triant Archivo pàgina web existente i navegaríem si haguéssim de buscar el llibre en una altra posició. En aquest cas no cal. Ho triem. Acceptem. I si fem un clic, efectivament se'ns obre les dades corresponents a l'any 2020. Però si ens hi fixem, podem comprovar que s'ha obert per una posició que no podem definir atzarosa, però que no podem saber perquè és l'última posició on s'ha treballat i ha quedat guardat el canvi, i amb un llibre hi pot treballar moltes persones. Anem a aconseguir que vagi a parar a un lloc molt concret del llibre. Primer tancarem aquest, i ara anirem a precisar la informació que hem definit prèviament. Com que ja hem indicat prèviament l'enllaç, el que farem en aquesta ocasió serà botó dret i modificar hipervínculo. Bé, ens recorda la ruta d'accés al llibre que hem definit anteriorment. L'únic que hauria d'afegir seria clicant a marcador al full que volgués, fixa't que en tenim un de preparat amb el nom d'índex, i fins i tot podria acabar precisant la celda corresponent, per exemple, A5. I acceptarem. I un cop fora del botó marcador, tornem a acceptar. Veiem com la informació s'ha incorporat. Acceptem i posem-ho a prova. Efectivament, directament se'ns ha situat a la celda A5 del full índex. D'aquesta manera creem enllaços a altres llibres i, si volem, a una posició molt concreta d'aquests llibres.